Territori sonor, en la sintonia d'A.Media. Ens endinsem ara en un assaig en primícia, per al Territori Sonor. Són les 6 veus. Volem conèixer com s'està desenvolupant el seu nou treball discogràfic. Sis Veus és un grup que ha reunit a 6 dones valencianes procedents de diferents mons musicals, especialment de la música d'arrel. I durant 5 anys han estat rodant l'espectacle homenatge a Vicent Andrés Estellés. Era 6 veus per al poeta. I ara són 6 veus. Està format per Maribel Crespo, Eva Denia, Patxi Ferrer, Lola Ledesma, María Amparo Hurtado i Merche Martínez. Estan en plena campanya de microfinançament en la plataforma Verkami per a dur endavant el seu segon projecte, Els dies i les dones. En el disc hi haurà exactament el mateix que de l'espectacle, que el directe, perquè està concebut no com un concert, sinó més bé com un espectacle, que té un fil conductor i per tant que no, ni tan sols les cançons es poden canviar d'ordre. Per tant, anem a trobar el mateix, que són 12 cançons, bàsicament, enllaçades per uns poemes que ha fet Lola Andrés, després d'estar ja el repertori muntat, per a, diríem, aprofundir en el fil argumental que li volem donar. Eva Denia, cantant, guitarrista, compositora, lletrista i arranjadora. Treballant de sol a sol. El que volem contar és un poc la vida de la dona en els diferents moments del cicle de la vida. I el paper, no? I diríem, doncs, anem tocant temes, contingut molt del món femení, i diríem que fem un repàs per els gèneres valencians, els gèneres musicals, i ahir decidim quin gènere il·lustrarà cada etapa de la vida. A partir d'ahir escrivim les lletres, fem les lletres i ja li donem un contingut a aquesta història, no? I després, posteriorment, van els poemes. Per la teua veu de seda he deixat l'hort i la terra i me n'he vingut al mar. Són poemes originals, són poemes fets a postes per a l'espectacle. És a dir, ella, quan ja teníem l'espectacle muntat, li van passar una gravació d'un assaig i li van passar totes les lletres, la història, per a que ella, a partir d'ahir, farà els poemes que podrien enllaçar aquestes cançons i donar un poc més de cohesió al conjunt. És la rosa de l'alba, rosa que plora sola. És la rosa del dia, rostre que s'imagina ser lliure com la rosa. És la rosa de nit, rebel, la rosa fosca. És la rosa de l'aigua que se'n va, que no torna a ser la rosa sola. I això és poemes de Lola Andrés. Els gèneres musicals que trobarem en aquest espectacle, com ens explicava Eva, són els habituals en la música tradicional valenciana. Ara ens dona més detalls Maribel Crespo, cantant, intèrpret de diferents instruments de corda, percussions, i també composa i arranja. Compon i arranja. Del disc i presentant tot este cicle i tot este paper de la dona, o de la vida de les dones en esta terra, des d'un batre, que és una cançó de treball, fins uns bressols, passant per un romanç també, boleros, habaneres, seguidilles, per a que tot siga vida i tot siga un bon final, no? Un final feliç, que és el que volem tenir. Per a este nou treball discogràfic, Els dies i les dones, de 6 veus, que
que ja està enregistrat, han comptat amb alguns col·laboradors excepcionals del nostre territori sonor. Al disc, evidentment, hem comptat en Carles Denia, que és el nostre productor, i a més fem una cançó d'ell, que mos l'ha deixat amablement. En acabant també ha vingut Vicent Torrent, el cantant del Tall, i també ha posat una veueta perquè també fem una cançó seua. Després tenim a dos companys guitarroners, que són Vicent Carrasco i Pep Mama, també han vingut a col·laborar. I bé, entre tots hem fet el pastís. I ja veurem com queda al final. I en el disseny gràfic, com no podia ser d'altra manera, hem comptat amb Tessa Crespo. A més del que és el disc, ja han anunciat una gira de presentació de l'espectacle que tindrà lloc des de finals de novembre a principis del mes de desembre. Estarem en Gandia, estarem en Torrent, estarem en Nules i estarem en Alboraya. Quan els ulls tanques, dos palometes... Ho anirem anunciant així al territori sonor. Si teniu qualsevol dubte, podeu entrar en les xarxes socials de Sis Veus i en la plataforma Verkami, on teniu tota la informació sobre el projecte i podeu fer-vos també mecenes d'este disc que promet i molt, com hem pogut escoltar amb esta avançadeta que ens ha fet Carlos Ripollès en primícia. Moltíssimes gràcies a les 6, a Maribel, Eva, Patxi, Lola, Maria Amparo i Merche per deixar-nos entrar en exclusiva, perquè només estan farts els familiars, no hi ha ningú més que ho ha pogut escoltar, i la veritat que va ser tot un luxe visitar ahir Quart de Poblet per a conèixer en què es troba este disc. L'ensomni siga, naneta, naneta, nana. Territori sonor.